Bojos per la Ciència és un curs en el qual venim els dissabtes, anem a una universitat, fem classes teòriques, tant tot el tema de l'energia, i després venim a l'IDEC a fer unes parts pràctiques. L'IDEC jo no sabia què era, però és l'Institut de Recerca d'Energia de Catalunya, on es duen a terme moltes investigacions relacionades amb el sector energètic. Fem aquestes sessions per conèixer millor com es distribueix l'energia, què significa, com es consumeix, i portar-la cap a un model més sostenible que hem de tractar d'intentar fer en un futur. Aquest curs el que té de bo és que ho fas des d'una manera molt pràctica, veus com treballen els centres de recerca d'energia i és una manera més pròxima a nosaltres de fer. Clar, el que mola és que hi ha una part pràctica. Tot el que veiem a classe ho acabem veient aquí. Quan venim aquí ens ho expliquen, després en la nostra vida diària ho podem anar veient i ens donem compte realment del que estem fent i l'important que és venir aquí. Cada dia fem una sessió amb un professor diferent i clar, tots ens donen molta informació i al final acabem aprenent molt i tot això que he après ho vull plasmar en el meu treball de recerca. D'aquí m'emporto tota la gent que he conegut. Som 15 o 16 i la veritat és que ens portem tots molt bé. Ha sigut conèixer persones que mai pensaves que et trobaries i ens hem fet una pinya molt gran, molt bonica i és bo. Venir aquí m'ha fet que tingui molta amistat amb diferent gent de diferents altres llocs. Això és molt interessant, és el futur, has d'intentar conscienciar-te i a la gent també d'això, però tothom pot tenir la curiositat i l'interès per canviar el món i veure les coses des d'una altra perspectiva. Doncs jo ho recomanaria a persones que estiguin interessades en el tema en el sector energètic i que es vulguin dedicar al sector energètic, o simplement persones que tinguin ganes d'aprendre perquè els interessi encara que no es vulguin dedicar a això. Persones que es vulguin dedicar en temes d'energia, com de ciències, com també, per exemple, d'arquitectura o disseny, perquè realment el veu afectat en tots aquests àmbits. Podem canviar el món amb petites coses que fem nosaltres, investigació i la recerca, que és molt important, i s'ha d'invertir en això perquè realment és el que produeix el canvi. L'energia per un futur sostenible!